Bona nit. A l'informatiu d'avui parlarem de la moció presentada el passat dijous per Esquerra Republicana per la defensa del dret de les dones al treball en igualtat d'oportunitats. L'espectacle Refusats es va estrenar aquest cap de setmana al Centre Cultural de Cardedeu. Organitzat per Baix Montseny Acull, van aconseguir que hi participessin més d'una cinquantena d'artistes de manera solidària. Es van vendre unes 600 entrades, els diners dels quals aniran a parar a entitats d'ajuda als refugiats. 6 de 8 centres educatius de Cardedeu participaran en el projecte Escola Nova 21, amb l'objectiu de canviar el sistema educatiu actual i crear una xarxa entre diferents centres. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem! Dijous passat es va iniciar un nou curs polític amb el primer ple ordinari. L'últim punt de l'ordre del dia va ser una moció presentada per Esquerra Republicana per la defensa del dret de les dones al treball en igualtat d'oportunitats. Aquesta és una de les accions que des de la Regidoria d'Igualtat volen tirar endavant al llarg de l'any. L'Ajuntament de Cardedeu aposta per intensificar esforços per una comunitat igualitària. En el primer ple ordinari de curs, Esquerra Republicana va presentar una moció per la defensa del dret de les dones a accedir al treball en igualtat d'oportunitats. Aquesta moció comptava amb l'adhesió dels grups municipals de la CUP, Gent pel Canvi, Convergència i Unió i el PSC. La proposta va obtenir el recolzament d'una àmplia majoria del ple, amb 15 vots a favor i una abstenció per part del Partit Popular. Tot té efectes en el que fa en l'àmbit del treball, per exemple, no? Doncs que s'apliquin plans d'igualtat en l'àmbit del treball, que hi hagi equiparació, no? Pel tema d'equiparació de salaris, etc. I pels càrrecs de responsabilitat. I nosaltres, d'alguna manera, el que l'hem vist també com un lligam amb el que estem fent aquí a nivell municipal, doncs, que també doncs, hem impulsat un pla d'igualtat o estem impulsant un pla d'igualtat doncs, per veure totes aquestes mancances i detectar-les, i aquestes lleis doncs, acompanyen també el treball municipal. No? Aquestes lleis podien acompanyar aquesta feina que estem fent. Aquesta moció es presenta com a punt de partida d'una legislatura on es plantegen diverses accions al voltant de la lluita per la igualtat de gènere i la coeducació. Des de la Regidoria d'Igualtat ja s'ha anunciat que la propera setmana es farà públic el projecte d'implantació de coeducació en diversos centres escolars del municipi. L'Ajuntament de Cardedeu va celebrar dimarts passat la clausura dels pressupostos participatius, en el que van comptar amb un centenar de joves del municipi. 10 projectes pensats per joves han participat en la primera experiència de pressupostos participatius de Cardedeu. A través d'una votació, més de 100 nois i noies del municipi han decidit quins d'aquests projectes es duran a terme i com es distribuiran els 6.000 euros destinats amb aquesta finalitat. Els diferents projectes es van presentar abans de l'estiu i al llarg del mes d'agost es van poder votar mitjançant un sistema de votació telemàtica. Els 6 projectes més votats són els que podran tirar endavant la seva proposta. Tot i així, el nombre de vots no implicava una relació directa amb la quantitat final destinada. Cada projecte demanava una quantitat i finalment se li ha pogut donar a cada projecte la quantitat que havia demanat. I no ha anat per ordre de vots, sinó que potser el més votat demanava menys diners que un dels que no ha sigut tan votat. Però en tot cas, finalment el que se'ls ha donat és la quantitat que demanaven. Durant la clausura del procés s'han pogut conèixer més a fons els 6 projectes que han estat seleccionats de la mà dels seus impulsors. El projecte que ha obtingut més vots ha estat l'IFEM a Camp 2016, presentat per l'Esplai Bruixes i Bruixots, unes jornades internacionals de convivència que s'han celebrat a Nuremberg. Des del consistori s'ha valorat molt positivament aquesta primera experiència, que es vol continuar repetint d'ara endavant. La idea és que es continuï fent en els propers anys i millorar tot de qüestions que creiem que han de millorar pel que fa als tempos, pel que fa a la comunicació, pel que fa a les bases, que siguin prou clares perquè no hi hagi confusions, etc. Hi ha una sèrie de qüestions que hem detectat que són millorables, que per això ens ha servit aquesta prova pilot, i la idea és implementar-ho de cara a l'any que ve amb totes aquestes millores i també doncs, amb totes les aportacions que ens facin els joves.
El sistema de pressupostos participatius és un pas més dintre dels objectius de canvis d'organització política que pretenen una major participació ciutadana. A partir d'ara, caldrà veure com gestionar aquests sistemes per tal que passin a formar part d'una dinàmica habitual de fer política que cada vegada tingui més participació. L'Albert Echevarria va superar la seva addicció a les drogues fa més de 10 anys. Després de formar-se com a orientador, ha tirat endavant un projecte per evitar que els joves comencin a consumir aquest tipus de substàncies. Escola Nova 21 és una iniciativa de la Fundació Bofill, juntament amb la Caixa, la UOC i la UNESCO, que té com a objectiu dur a terme una renovació profunda de tot el sistema educatiu. Aquest projecte construeix una xarxa entre centres per tal de donar suport en la implantació de tota una sèrie de canvis en la manera d'ensenyar. Ja fa alguns mesos que els centres escolars han anat rebent informació sobre el projecte a través de reunions i conferències. El passat mes de juliol, aquells centres que volien formar-ne part van presentar la sol·licitud amb la documentació necessària per tal de ser escollits al programa. Inicialment, el projecte tenia previst seleccionar 200 escoles d'arreu de Catalunya, però una demanda desbordant per part de gairebé 500 centres educatius ha fet que finalment la Diputació s'afegeixi al projecte i pràcticament tots els centres hi puguin accedir. Bé, el que és Escola Nova 21 doncs, té tota una sèrie de premisses i tota una sèrie de punts que és el que entenen ells per escola avançada i que és el que entenem nosaltres també per escola avançada i fonamentalment bueno, es fonamenta en el que l'alumne és el protagonista de l'aprenentatge i no el professor. El professor té un rol més d'orientador. També és els objectius del sistema educatiu, que els objectius ha de ser formar per la vida i no transmissors de coneixements. Hi ha quatre eixos principals Escola Nova 21, i cada eix doncs, es desglossa en molts eixos més. En el cas de Cardedeu, pràcticament totes les escoles han passat a formar part del projecte. Les escoles Corbella, Can Manent, Mil·lenari, Dolors Graners i els instituts Manuel Raspall i Pla Marcell formaran part d'aquesta xarxa de centres. I després, ahir quan ho vam rebre, la veritat és que va ser un moment molt emocionant, perquè primer ens van avisar que havíem entrat en el programa i després, quan vam començar a mirar els centres, veure que hi havia tantes escoles que s'hi havien apuntat, superant l'expectativa que tenia el programa d'entrada, i que, a més, en lloc d'escollir-ne 200, com que inicialment ens havien dit, hem pogut entrar-hi totes, doncs això ha estat molt il·lusionant, una com a centre, que podem formar part d'aquest moviment, i després com a país, perquè jo penso que això vol dir molt de les escoles de Catalunya. Tenim ganes d'avançar, tenim ganes de canviar, tenim ganes de millorar, i ara tenim l'oportunitat de fer-ho amb un marc i un acompanyament molt interessant. Escola Nova 21 es defineix com una aliança per un sistema educatiu avançat. Aquesta massiva resposta per part dels centres educatius s'ha rebut amb sorpresa, però amb la il·lusió de que una nova forma d'ensenyar és possible i el més important, que els responsables de tirar-lo endavant hi tenen moltes ganes. Aquesta notícia que vèiem era de l'Escola Nova 21, una iniciativa que neix amb l'objectiu de remodelar el sistema educatiu actual i crear una xarxa d'aliances entre diferents centres. Recuperem la notícia de l'Albert Echevarria, de la que estàvem parlant abans. L'Albert Echevarria és un home de Cardedeu que amb 33 anys va aconseguir sortir de les drogues. Després de la seva experiència, va decidir formar-se per ajudar persones que, com ell, han entrat en el món de les addiccions. És per això que ha muntat la seva pròpia assessoria, per tal d'aconsellar tant a pares com a joves en les maneres d'actuar abans de començar un tractament. Què fem? És una feina molt extensa. ¿Vale? Pues des del pare que té problemes amb els nanos i comencen a tenir els peus primers contactes amb l'alcohol, els contactes amb gent que ven substàncies, els problemes que comporta, després també tractem a nivell xerrades de les escoles, però d'un... No és un nivell de mecànic em refereixo a parlar de com es desenvolupa la malaltia tècnicament, a com actuen els serveis, sinó a nivell del carrer, no? com s'arriba a prendre contacte i com a poc anem entrant en ella. No? Quan tu vas a un centre o a un metge, evidentment la seva opció sempre és la més bona. Aleshores, la meva idea és, jo et valoro, jo t'atenc i a raó de les teves necessitats busquem el millor. Per què? Perquè no pots quedar-te sense ajuda si realment la necessites. L'Albert creu que tractant aquesta malaltia d'una manera més personal i íntima és més fàcil sortir-se'n, i més després de viure-ho en primera persona.
La colla bastonera de Cardedeu està de celebració. Ahir diumenge celebrava els 10 anys de tradició a la vila amb una festa a la plaça de l'Església. Els anfitrions van banyar acompanyats de les colles d'arreu de la comarca, com Granollers o Cànoves i Samalús. Rituals agraris de la prehistòria, danses pírriques gregues o el ball d'espases són tres de les versions sobre l'origen del ball de bastons. La dansa popular avui estesa arreu de Catalunya porta 10 anys picant pedra a Cardedeu. La colla bastonera va néixer l'any 2005 amb l'objectiu de potenciar la cultura popular dels països catalans a Cardedeu. Fa 10 anys l'Escallot ens va demanar fer un taller pels joves per aprendre una mica de ball de bastons. I a partir d'aquest taller va sorgir la idea de continuar i fer una colla. Va ser una cosa nova en el seu moment perquè no n'hi havia hagut mai i jo crec que va agradar. Va agradar i clar, la mostra és que s'ha anat fent més gran, més gran, més gran i més gent. I això vol dir mostra que ha agradat. I per celebrar els 10 anys vam voler convidar totes les colles de la comarca, que quan nosaltres vam aparèixer fa 10 anys érem els de Granollers, els dels Quico Sabatí de Sant Celoni, i llavors nosaltres. Ara hi ha doncs, Cànoves, Vilamajor, Canovelles, i això vol dir que també és una cosa que va, bueno, van sorgint de colles noves. A ritme de flabiol i tamborí despertava la plaça de l'Església, i és que la colla bastonera de la vila està d'aniversari. Enguany porta 10 anys ballant a plaça. Per celebrar-ho, les colles de Granollers, Cànoves i Samalús, Sant Antoni de Vilamajor i Canovelles van estar convidades per celebrar els 10 anys d'història. Un cop les colles van fer la ballada, la colla de Grans de Cardedeu entrava picant a plaça amb una ballada que comptava amb la presència d'antics membres de la colla de bastoners de Cardedeu. El passat dijous, el Centre Cultural de Cardedeu presentava nova programació amb potents espectacles teatrals. El tret de sortida, però, el va donar l'espectacle Refusats, un espectacle solidari multidisciplinar que es va estrenar dissabte. Una nova temporada comença al Centre Cultural de Cardedeu amb un programa molt variat on hi predominen les obres de teatre. Refusats inaugurarà la temporada. Es tracta d'un espectacle solidari i multidisciplinari que compta amb la participació voluntària d'un seguit de professionals del món de la dansa, la interpretació, la música i l'audiovisual. La intenció de Refusats és sensibilitzar l'opinió pública cap a la situació dels refugiats i recollir diners per les organitzacions Proactiva Open Arms i Stop Mare Mortum. És tot un espectacle que s'ha fet gràcies a l'esforç de molta gent voluntàriament, que ho fa gratuïtament, sense cobrar. Vull dir, precisament perquè entén, vull dir, que el motiu s'ho val. Jo crec que això el fa un espectacle completament diferent dels altres. Refusats és l'únic espectacle solidari que contempla el programa d'aquesta nova temporada. La resta són espectacles de disciplines musicals, teatrals, de dansa, circ o destinades al públic infantil. Ricarda III és el títol d'una de les obres de teatre que estrenarà properament al CQK. Una peça no basada, però sí inspirada en els textos de Ricard III de William Shakespeare. És la història d'un adolescent que s'identifica amb el rei Ricard III i les seves parts més fosques. Aquesta obra busca un perfil de públic més concret que en el cas de Refusats, el jovent. Crec que l'interessant de l'obra, en el fons, és que va molt adreçada, o si més no, la idea que teníem és que fos molt pel jovent, sobretot. L'havíem provat de moure per algun institut, ara estem també dins un cicle, aviam si la podem moure per diferents instituts, perquè precisament és una manera molt clara d'empatitzar d'alguna manera amb joves que es troben en situacions molts cops que dius que no saben comportar-la, no? Refusats i Ricarda III són només dos exemples del que a partir d'aquesta temporada podrem gaudir al Centre Cultural de Cardedeu. Baix Montseny acull va organitzar per aquest cap de setmana Refusats, un espectacle solidari en el qual van participar més d'una cinquantena d'artistes, com la coral Increixendo, l'actor Pau Poc o la balladora Sònia Sánchez. El Centre Cultural de Cardedeu obria les seves portes dissabte a les 8 del vespre i diumenge a les 6 de la tarda. El teatre, la música i la dansa van acompanyar la història d'uns refugiats que van deixar el seu país fugint de la guerra i que intentaven entrar a Europa. Això és Refusats, un espectacle solidari organitzat per Baix Montseny Acull que el que pretenia era fer reflexionar els assistents sobre les diferències entre la seva vida i la dels refugiats i conscienciar-los de la difícil situació que viuen milers de persones cada dia. Evidentment és una iniciativa molt bona, ha costat l'esforç a moltíssimes persones, moltes hores. També bona notícia que tots els ajuntaments del Baix Montseny han pogut col·laborar amb el que han pogut, però també és una bona notícia.
I conscienciació, home, evidentment, tota pedreta fa la seva funció. Una de les coses és realment el fet de que hi està participant molta gent, que s'hi ha posat molta voluntat i totes aquestes ganes que des de Baix Montseny acull doncs s'estan posant, no? I bueno, era una iniciativa que jo ja coneixia i que com a Cardedeu acull també n'hem fet ressò a les nostres xarxes socials. El cinisme i la ironia no van faltar en aquest espectacle, que va mostrar les dues cares de la moneda, la dels refugiats i la de les societats que els tanquen les fronteres. Molts cops he hagut de dormir entremig de molts homes i sempre tenia por que em toquessin. I no em podia queixar perquè la policia tampoc és de fiar. L'exhibició combinava diferents vivències dels refugiats amb peces de dansa, música, teatre i entrevistes a periodistes, refugiats, voluntaris i entitats d'ajuda. To be free. Els artistes que van participar en aquest esdeveniment ho van fer de manera solidària i els diners recaptats de la taquilla aniran destinats a entitats d'ajuda als refugiats, com Stop Mare Mortum i Open Arms. L'1 d'octubre és la Diada de la Gent Gran i a Cardedeu ja fa 3 anys que s'organitzen jocs, dinar i ball. Aquest any, però, també s'han fet activitats com tai chi o sortides al museu. La plaça Sant Joan ha fet un viatge en el temps fins a finals del segle XIX. Aleshores, Cardedeu era el poble on gran part de la burgesia barcelonina hi anava a estiuejar. Els aparadors dels comerços del centre de la vila i els mateixos botiguers s'han caracteritzat per recrear l'ambient propi de l'època del modernisme, un moviment que suposava un canvi d'etapa on van conviure noves propostes artístiques i maneres de fer amb les ja instaurades. El modernisme és una explosió de vida, és una explosió de color, de dinamisme, de motius. Com sabeu, va veure molt en la natura, en els motius florals, les flors per mi són un gran tema. La fotografia fue muy importante en esa época porque era como algo nuevo la foto. Digamos, la foto es del 1839 más o menos, pero no era accesible al pueblo, solo algunas personas que tenían dinero. Entonces, con este tipo de cámaras que nosotras hacemos la foto, que es la cámara minutera, empieza a ser conocida para la gente y accesible. Cardedeu es va endinsar de plena al moviment modernista. Només cal que donem un cop d'ull a l'herència arquitectònica de la vila amb les obres de Manel Raspall. Un cop més, al centre de la vila s'ha omplert de música, dansa, interpretació i productes de l'època en una nova diada modernista amb artistes com la Marta Polo, que se sent molt propera al moviment català. Soc filla del modernisme, he crescut a Barcelona, vaig anar des dels 6 anys fins al 20, després he vingut aquí, i el modernisme té aquesta fantasia i aquesta diversitat tan tremenda que m'ho he mirat molt i he après molt. Artistes i comerciants han pogut compartir un espai obert a la participació i la interacció dels cardedeuencs. La notícia que vèiem era de la Diada Modernista que es va celebrar aquest passat cap de setmana a Cardedeu. Ara sí, veurem la Diada de la Gent Gran. L'1 d'octubre és la Diada de la Gent Gran. Aquest any s'ha celebrat a Cardedeu per tercer any consecutiu amb la novetat que des de l'Ajuntament s'han volgut promoure tallers i sortides per amenitzar la jornada des de les primeres hores del matí. Hem començat a les 10 del matí amb activitats de ping-pong, excursions, tai chi, dues sortides al museu i després al migdia farem el dinar, que és gratuït per tota la gent gran que s'ha hagut d'inscriure. I bé, acabarem amb un ball i ja haurem fet la celebració d'aquest dia. Després de les activitats, l'antiga fàbrica tèxtil Raser s'ha omplert de jocs de taula com el dominó, els escacs o el rumicub. La gent gran ha pogut compartir estratègies, riure, esmorzar i passar una bona estona abans del tradicional dinar. Este juego que jugamos ahora se llama Crumino y se tiene que ir saliendo con, pues, ir poniendo siempre dos fichas, o sea, dos colores iguales. Tienes que poner, por ejemplo, aquí tienes que poner un azul y un morado y tienes que ir poniendo. Del tai chi, esmorzar de coña y llavors el dinar, ya veo cómo está preparado. Jo trobo fabulós, vamos, trobo una cosa perfecta, que ho facin més vegada, més sovint. Ja vindrem, ja.
Aquest any el menú a càrrec de Fusió Catering ha inclòs coca de verdures escalivades amb formatge de cabra, melós de vedella amb timbal de patates i bolets saltejats i de postres un brownie de xocolata amb gelat de vainilla. Tot seguit s'ha fet el ball de fi de festa per acabar la diada. ...67 col·lectius han participat a la segona marxa pels drets socials del Vallès Oriental... ...una marxa per visibilitzar les diferents lluites socials de la comarca. Cardedeu, juntament amb Llinars, Les Franqueses, Mollet, Parets i Granollers... ...han estat els pobles adherits a la marxa. En marxa pels drets de les persones migrades. En marxa per una comarca verda i sostenible. En marxa per una educació pública, laica i crítica. En marxa per la plena igualtat entre sexes. En marxa per una sanitat pública i de qualitat. Aquestes han estat algunes de les lluites que s'han reivindicat a la segona marxa pels drets socials del Vallès Oriental. La marxa ha comptat amb dues columnes, la columna sud, que venia des de Mollet, i la columna nord, des de Llinars, on passant per Cardedeu s'hi adherien Sant Celoni i les Vilamajors per confluir a Granollers. Avui estem celebrant la segona marxa pels drets socials. Va haver una primera fa dos anys i va haver un any que no es va fer cap marxa perquè van disminuir una mica el tema de les lluites socials i tal, i aquest any hem pensat que fora bo retrobar totes les lluites que estan en aquest moment a la comarca. Pensem que no tot s'acaba amb les institucions i creiem que s'ha de continuar lluitant al carrer perquè estem igual que fa dos anys pràcticament, o si més no, potser una mica encara pitjor. Des de l'escola Corbella, Cardedeu emprenia la seva marxa aturant-se a l'entrada del poble, on juntament amb Baix Montseny Acull han pintat el mural de benvinguts refugiats. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Tornarem dijous amb més informació en directe. Ara us deixem amb una nova càpsula del Badacine, seguit d'un reportatge del Medieval i la remissió del ple del dijous passat.